no se'ns van dir que... Ara està gravant. Que penjats. Una panoràmica. Molt bé, es nota que has estudiat, eh? Ara ja has posat bateria. El Beligin, aquest és molt Ja has posat bateria. Estàs filmant, de veritat? Marta, te'n vas. Hola. Ja prou no. Es veu quan faig un son? No. No. El quadre... Això no ho gravis, però això ho veuré jo i això ja m'ho conec. Sí, no pot gravar perquè et coneixo. Sí, exacte. El de U2 mola, tio. Te traigo pas. I el de Blur no... Quin? O sigui, aquest el tenim amb un amic meu. Va fer una panoràmica així. Aviam, ara entrem a la cuina. I tenim el gran menjar. I tan gran, perquè hi ha molta pasta. Ui. Farem una panoràmica. Aquí hi ha un tros d'ou. Ui. Uepa. És la cuina. Un tros de fuet. Una pala. ¿Cuánto pido dinero a los pies del amigo? ¿Cuánto pido dinero a los pies del amigo? Cuando pido dinero. Un altre cop no. És que hi ha poca gent, és molt que graves. Hem de fer-ho de l'escala. No. Va, Marta. Espera, que grava. No, ara està gravant. Ara. Bueno, doncs aviam, ara torna a repetir, no? No queda tan bé, però bueno, s'ha de fer un esforç. Estem aquí a Can Joan i tornem a fer la repassada de la casa. Apa! Tampoc cal tota la repassada, The kitchen, la cuina. Tens estalvis? Que ja no queda bé, ara ja ho sent. Bueno, grava'ls amb ells. No. No, sí, està fred, això. Sí? Fem una cosa. Porta. Així com que no és una cosa... Aquí tenim una botella de whisky. Que òbviament serà per tu i per mi. Sí. Si té un fill, vinga tu, a la saca! Vale, ara tenim la cuina per nosaltres. La pasta se l'ha endut, un quadrat de pasta. Bueno, aquí hi havia un plat, una cassola de pasta, enorme, immensa. Però he dit que em faltarà de pasta. Sí, anem a veure la pasta. Agafa tu, que se m'està dormint el braç molt. Oh, mare. M'ha espantat, Ui, sí, no vegis. Aquí tenim el plat de pasta, és un senyor pasta, això, Un senyor pasta. Una panoràmica d'un tros de tomàquet. Però què farem de segon? Faig la... No estava així, va. Una partida, també. Sí. Que se llumi les amants. No te veo una quedadilla, ¿no? Sí. Versus. Batalla. No, versus, no? Batalla. Va, batalla. Que no, que és molt avorrit. Passa'm per aquest. Batalla o? Que no, que sols has d'anar buscant globets. Qui mana aquí? Qui té el mando? Jo, doncs mano jo, va. Hòstia, Per què fas això? Jo vull el Mario! Toma meu. El Yoshi, tio. Pareu tots! Yo durante la Silvia. Hola, mira. Joder, està allà, tio. No, havia Yoshi, quin nana, fíjate, tio. On el tiro, tio? El tío se fuma. Cago en els plàtanos dels collons, tio. Perquè va És última. molt lleig gravar Perquè ets així. durantíssima, tio. Que com estan abajo. No s'hi pot jugar si es graven. Em cago en la... Qui tira closques verdes, tio? És que com tires tu de Has dalt? fet trampa. Tu, com ho fem? Joder, trampa. Joan, Cris! Ué, vaig tercera! Com? No m'acaba. eh? Ah, vale. Juhu!